El 2017, la participació ciutadana decidirà el destí de 780.000 euros. 3 són les inversions en què els veïns i veïnes escolliran quins projectes es duen a terme. El pla d'actuació del Barrosa comptarà amb 450.000 euros destinats a la millora del barri. Més endavant s'afegiran 3.550.000 euros d'inversió. Un grup de treball format per representants de les entitats, comerços i veïns triats per sorteig serà qui farà la diagnosi de les necessitats del barri. Per altra banda, els contractes de barri sumaran un total de 180.000 euros que es distribuiran a través de compromisos mutus entre entitats i Ajuntament. Es renoven cada 2 anys i han implicat a 19 entitats de la ciutat. Finalment, els veïns i veïnes escolliran com es gastaran 150.000 euros entre els diferents districtes de la ciutat. A través d'una consulta ciutadana es podrà triar entre diverses propostes definides i afegir-hi de noves. Es podrà participar a través d'internet o presencialment a les oficines d'atenció al ciutadà, l'Ateneu d'Entitats Pablo Picasso, el Casal de la Montserratina, l'Ateneu de les Arts i el Casal del Barrosa. Recorda que si en vols saber més, tens tota la informació disponible a viladecans.cat.